Anna i Joan, esteu preparats per pujar les bicicletes per frenar el canvi climàtic? Pedalem pel clima és una activitat per incentivar l'ús de transport que no contamini. Bàsicament, en aquesta activitat es pot veure el diòxid de carboni que ens estalviem utilitzant la bici i no utilitzant el cotxe. Veieu aquesta pantalla que tenim aquí davant? Cada un té el seu marcador, ens anirà marcant els metres que estem fent amb la bicicleta i l'equivalència de grams de CO2. Ajuda al canvi climàtic i hem d'intentar alliberar la menor quantitat possible. Davant el context d'emergència climàtica en el que ens trobem, és important la conscienciació de la població, que és un dels agents més importants. Per això creiem que és necessari que els, sobretot nens, ja des de ben petits, puguin entendre la necessitat d'utilitzar un transport més sostenible. És la manera de continuar educant a les noves generacions i també a les que ja hi som, no? de que és important mantenir el nostre planeta sa, ja que només en tenim un i l'hem de cuidar.